A pocs quilòmetres de Tortosa arribem a les rescloses de l'Arispe. Aquestes rescloses estan situades al costat dels ullals de l'Arispe o de Baltasar, just al límit del que va ser terra ferma abans de la creació del delta. Es tracta de brolladors d'aigua dolça que, possiblement, foren tapats pels fangs del delta i que, per aquest motiu, varen aflorar a la superfície. Sant Carles de la Ràpita és una població situada en un dels grans ports naturals de la Mediterrània. Deu el seu nom a la refundació que el rei Carles III va fer d'una petita població sorgida a partir d'un ribat o fortalesa monestir musulmà, nom que va derivar, segons el lloc, en Ràbida, Arràbida o Ràpita, com en aquest cas. La població actual és d'origen relativament recent. Sant Carles va ser fundat en el segle XVIII amb la finalitat de construir un gran port a la badia dels Alfacs, unit al canal navegable per on sortirien al mar els productes de la conca de l'Ebre. Va ser una obra fruit de les grans idees mancades de pressupost del segle XVIII, ja que, malgrat ser acabat el canal, l'esperat port no es va construir fins a l'any 1954 i edificis com la duana, l'església i la casa del governador varen quedar inacabats. No podem sortir de Sant Carles sense mencionar la qualitat reconeguda dels seus peixos i mariscs, molts dels quals procedeixen de les magnífiques explotacions d'aqüicultura de la zona. Des de Sant Carles anirem fent giragonses pel delta, que durant bona part de l'any ofereix al viatger imatges inoblidables, tant en l'aspecte paisatgístic com en el natural. El mirall de les seves aigües retingudes per al cultiu de l'arròs en uns casos o formant part d'algunes de les millors zones humides peninsulars en d'altres, fa que el viatger, amant de la natura, tingui en el delta un lloc on complementar l'estada a les seves excel·lents platges, amb l'experiència de travessar el riu per un dels seus darrers transbordadors o amb l'observació d'aus. El delta és l'obra mestra de l'Ebre, modelada pel treball humà en el darrer segle especialment, i la mostra més palesa que, a vegades, els desastres ecològics en llocs allunyats fan esclatar la vida en d'altres. Sense la desforestació i l'erosió de la zona alta de la conca, mai no s'hauria format el delta. Sobrevolem la punta de la Banya, un dels llocs més impressionants del delta i, sens dubte, on ens trobem algunes de les platges verges més llargues de la Mediterrània. Passem sobre la reserva natural i divisem l'estuari de les Salines de la Trinitat. Aquest espai ocupa una extensió aproximada de 1.000 hectàrees i ha estat tradicionalment explotat per a la producció de sal, amb la gestió d'un entorn que ha generat l'elevada biodiversitat present. Tot això li ha valgut la declaració de reserva natural parcial, mitjançant la qual les salines continuen en explotació alhora que es garanteix la protecció de les aus aquàtiques. La Banya està unida a la resta del delta per la barra del Trabucador, formada per una platja de sorra de més de 5 quilòmetres, que darrerament ha estat molt castigada, ja que en només 15 anys ha perdut més de 200 metres d'amplada en alguns punts. Al Trabucador podem veure moltes de les espècies d'aus que aquí troben el lloc ideal per passar l'hivern, reposar i alimentar-se durant les seves migracions.
Abans d'arribar a la tancada, sobrevolem la petita població dels Montells, situada entre les llacunes de la Platjola i la Tancada, que amb una extensió de 312 hectàrees és una de les zones protegides de menor extensió. Ja a la costa, podem fixar-nos en les restes de la Torre de Sant Joan, que es troba situada a la badia dels Alfacs. Es tracta d'una torre militar, aixecada el 1576 per defensar-se dels atacs dels pirates. El nostre itinerari aeri continua al Poblenou del Delta, creat el 1947, des d'on passem a les piscifactories de la Gola Vella i seguim fins a l'Encanyissada. L'Encanyissada és la llacuna més gran del Delta, amb una extensió de 1.192 hectàrees, i és on es concentren bona part de les activitats mediambientals. La casa de fusta és una construcció que data de 1926, any en què 3 adinerats barcelonins, atrets per la gran quantitat d'aus aquàtiques de l'Encanyissada, varen fundar una societat de caça, per a la qual varen construir aquesta casa portada expressament del Canadà. Al costat de la casa hi ha l'Ecomuseu del Parc Natural del Delta de l'Ebre. La població fixa del Delta és relativament recent. Caça, pesca i una mica de ramaderia no justificaven la vida en una zona endèmica de paludisme que deixava l'esperança de vida en nivells intolerablement baixos. La transformació del Delta es va produir a partir del 1860, amb la creació de tota la xarxa de séquies i canals de desguàs per dessecar els trossos de terra destinats al cultiu de l'arròs. Per tant, Sant Jaume no neix d'una planificació, sinó de la necessitat de proximitat a les zones habitades. D'aquí ve aquest peculiar urbanisme. L'absència de terra ferma on aixecar ponts va obligar a fer ús de transbordadors per travessar l'Ebre, una activitat pintoresca i típica, divertida per als turistes, però innegablement incòmoda i obsoleta per als usuaris. Creuem l'Ebre per arribar a Deltebre, una població de nom excessivament racionalista per ser antic. El municipi més extens del Delta té menys de mig segle, ja que es va formar en unir-se a les poblacions de Jesús i Maria, amb la Cava, després de la seva separació del municipi de Tortosa, el 1977. Algun niu de metralladores encara ens recorda la Gran Guerra. Gràcies als seus cultius de tarongers, l'illa de Gràcia, amb el Mas del Mig al centre, és una excepció a la monotonia agrícola del Delta. Al nord de Deltebre podem apreciar com les formes dels camps i de les séquies marquen el deambular de l'Ebre en temps passats i arribem a tocar el que fa milers d'anys va ser costa, on comprovem la diferència entre la zona deltaica i la continental. La Torre de l'Aldea es troba al límit del que va ser mar en d'altres temps i molt a prop de la població del mateix nom, que etimològicament prové de l'àrab, Aldaia. La primitiva aldea sembla que era una petita fortificació musulmana amb una torre com totes les que hi ha a prop. Camarles és un dels pobles més moderns del Baix Ebre. L'anomenen el Mirador del Delta, perquè s'aixeca tan sols uns quants metres sobre el límit de la plana deltaica. Des de Camarles destaca la xemeneia del Consorci d'Aigües de Tarragona, des d'on les aigües de l'Ebre es distribueixen cap al nord. L'Ampolla era un antic hostal del terme de Tortosa, situat a la carretera general de València, que després va esdevenir un petit poble mariner a mitjans del segle XIX. Força més tard va començar el boom del turisme, que, malgrat arribar tard per aquestes terres, en els darrers anys ha experimentat un fort increment
Tal vegada perquè és un dels pocs pobles costaners que encara no han perdut del tot la seva autenticitat.